és curiós. Jo ara em trobo companys de carrera que sí que estan en el món municipal i que estan o de caps de llista de pobles més petits o que estan treballant en algun partit polític. No? Jo crec que és una carrera que et dona instruments, no, per poder també abordar tot, tot i que evidentment no és per ser càrrec públic, no? Però sí que et dona diferents elements, doncs, per situar-te una mica també en el que és el món polític i el món de la política municipal. I em fa gràcia, la veritat, quan ens trobem amb gent que hem estudiat ciències polítiques, doncs, exercint de càrrecs públics, doncs, ens reconeixem, no? Que diem nosaltres, dic, mira, dic, estem tots un altre cop aquí, no? I n'hi ha, de gent, tant, ja et dic, tant de càrrecs electes com sobretot també gent que està donant suport des de càrrecs més tècnics i més de confiança política. És evident que no ha sigut un any gens fàcil, sobretot. Jo crec que la part més dura no és la part d'incertesa que vam viure fa ara, tot just farà un any, no? La part, òbviament, també de morts que hem tingut, no? De gent que hem perdut amb tota aquesta malaltia, amb tota aquesta pandèmia. I després la part d'haver-ho de redefinir tot, no? Jo, per exemple, de vegades parlo amb el govern de que hi havia àrees de l'Ajuntament que gairebé ni coneixíem, no? Petits detalls que el dia a dia funcionaven, no? I que ho hem hagut de canviar tot, no? Ha sigut un any molt dur i molt trist des de molts punts de vista. Nosaltres també al final vam decidir fer una mica el tom i evidentment continuar gestionant la pandèmia, però també, doncs, tirar endavant i parlar amb clau de futur, no? I és una mica el que també s'ha intentat. Però sí, ha sigut un any, jo crec, molt dur per tothom, molt trist per tothom, no només pels càrrecs públics, sinó òbviament per qualsevol professional, doncs, que ha estat en diferents sectors, no? I esperem, doncs, que comencem a veure llum al final del túnel i que les vacunes funcionin i, per tant, doncs, que en pocs mesos puguem recuperar una certa normalitat. Ara ho porto millor, diguem. Ara ja portem gairebé 2 anys i ja ens hem posicionat una mica millor. És veritat que els primers mesos van ser diferents, no? Perquè et canvia molt la vida, el fet de tenir aquesta part pública que sempre pesa molt, no? Jo, a més, soc mare d'una nena de 9 anys i, per tant, jo venia de no estar en política precisament els últims 4 anys de la meva vida. Per tant, t'has de tornar a acostumar una mica tot aquest ritme, no? Però també jo també ho he viscut amb molta alegria, no? Ha sigut un temps també de poder ajudar en molts aspectes, no? I de poder viure, malgrat la duresa d'aquests mesos, doncs, de poder viure també això, no, professionals que s'han volcat, doncs, a ajudar la gent, una ciutat, doncs, que quan van ser els primers 3 mesos de la pandèmia tothom trucava, doncs, per veure com podia contribuir-hi, no? I per tant també hem viscut molt aquesta part humana, no? Que de vegades, per desgràcia, doncs, només es visualitza molt quan hi ha situacions molt, molt extremes. Bé, una de quan era petita, no? Perquè soc molt familiar, m'agrada molt l'entorn on he crescut, crec que et marca molt, no? com ets com a persona. Jo he crescut en un entorn, doncs, on la família és molt important i on ho fem tots molt plegats, no? Des de viatges junts, celebracions junts, tot i que evidentment aquests últims mesos no ho hem pogut fer, no? Però crec que marca molt, no? el caràcter d'algú. I sí que vinc d'una família, doncs, bastant nombrosa i també molt implicada en molts sectors de Sabadell, no? I aquesta part, no? També dels pares, dels germans, de com et pesa, no? Aquesta la que era més petita. I després dues, doncs, de dos moments importants, no? Un en un dia d'una votació, perquè no he fallat mai, doncs, òbviament a cap votació i sempre hem estat com molt vinculats, o sempre he estat com molt vinculada amb el fet polític, i l'altre, doncs, el dia que vam guanyar les eleccions, no? Perquè després de moltes hores, de moltes reunions amb molta gent, no? A més amb un equip de campanya fabulós, amb un govern, amb una llista electoral, doncs, de gent molt implicada, crec que reflexa molt bé l'alegria d'aquell moment, no? I és veritat que després tot sempre es complica, però hi ha moments en política, no? Que tens moments que ets molt feliç, no? I quan guanyes, doncs, és d'aquests moments que realment es reflexa això. Doncs ha sigut molt dur, bueno, com a tot arreu, no? Un municipi gran, amb situacions, com et deia, molt dures, amb un hospital taulí que, vaja, jo crec que ha sigut meravellosa la reacció que hi ha hagut per part de l'hospital, la resistència dels seus professionals, amb les ganes de sortir-se'n, no? de voler tirar endavant, no? Però evidentment també amb tristesa, doncs, per la part, com et deia abans, de víctimes i de gent, doncs, que ha perdut la vida per la Covid. I de gent que s'ho està passant malament, per la Covid, que no per temes de salut, però per temes, doncs, de que s'ha perdut la feina, de que han hagut de tancar un negoci. És a dir, aquesta part de la ciutat és dura, no? Després també coneixem l'altra ciutat, no? Aquesta ciutat solidària,
aquesta ciutat que s'ha volcat en ajudar, amb aquesta ciutat doncs, que ha fet possible tirar endavant. No? Mira, som gent que ens agrada molt ser de Sabadell, és a dir, tenim molt, molt orgull de poble, sobretot externament. De vegades internament som més crítics i som més exigents amb nosaltres mateixos, però sí que després de cara en fora, és a dir, som 100% diguem, de nacionalisme sabadellenc, no? Que dic jo, és a dir, aquest sentiment de pertinença el tenim molt, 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 molt nostre. No? Som gent molt solidària, Sabadell és una ciutat de les ciutats de Catalunya doncs, que té més entitats, més associacions, més moviments, més organitzacions empresarials, per tant, una societat diguem, on xoca, no? Per un cantó doncs, aquell Sabadell tèxtil, del passat tèxtil, no? De gent que es va formar d'una certa burgesia sabadellenca, no? amb el Sabadell doncs, que contrasta després també de la gent nouvinguda, del Sabadell doncs, que s'ha fet amb ell mateix. No? I per tant, és des d'aquest punt de vista una ciutat molt, molt, molt interessant, no? Perquè hi ha aquest doble xoc. I després és una ciutat això, molt, molt solidària que s'ha vist al llarg de molts episodis. No? Ara fa poc commemoràvem, per exemple, recordàvem l'agermanament que hi va haver entre Sabadell i Bòsnia quan va haver-hi doncs, la guerra. Ha sigut una ciutat doncs, que en moments claus sempre s'ha sabut posicionar, no? I és bonica, és a dir, des d'aquest punt de vista és una ciutat molt maca doncs, per poder-hi treballar. Tindríem una llista de 50, no? Segurament de llocs emblemàtics. Bé, sempre intentes buscar doncs, alguns elements que et recordin el passat de la ciutat, no? del com hem acabat on estem, també alguns elements doncs, que signifiquin esforç, com el teatre principal, temes de cultura, vaja, una mica aquesta barreja, no? I després la Torre de l'Aigua, perquè si tu li demanes als sabadellencs quin és l'edifici més important de Sabadell, de totes les enquestes sempre surt doncs, la Torre de la Rada de l'Aigua, que a més té una història molt bonica, no? Perquè significa l'esforç de portar doncs, l'aigua del riu cap a la ciutat, no? I per tant també hi ha aquest component de lluita doncs, que també tenim molt interioritzat a Sabadell. El riu, de fet, va ser... Jo sempre explico, no?, que les ciutats... Segurament hi ha molts elements que compartim entre moltes ciutats, són molt iguals, però hi ha elements que diferencien unes ciutats de l'altra. No? Nosaltres en tenim alguns que ens diferencien, l'aeroport de Sabadell i el riu Ripoll n'és un altre. No? És una ciutat on hi ha riu i on, de fet, va créixer tota la indústria tèxtil de Sabadell entorn al riu. No? I per tant hi ha una estimació molt gran de la ciutat cap a aquest espai. No? I aquest element també de lluita i de superació doncs, que també ens hi aboca tot aquest espai. No? La veritat és que amb el Jordi tenim molt bona relació. Sempre hi ha aquest punt de divertit, no? de la rivalitat entre les dues ciutats, que de fet els dos, quan estem junts en un ambient distès, diguem que ens coexagerem, no? Perquè també ens sembla doncs, que té aquest punt de rivalitat sana i que per tant que està bé, però és obvi que crec que tal com està funcionant el món doncs, no s'entén un Sabadell i un Terrassa enfrontats ni molt menys, sinó que tant el Jordi com jo tenim molt clar doncs, que no només hem Sabadell i Terrassa, sinó també amb la resta de municipis de que ens envolten, el que s'ha d'anar plegats doncs, per poder reivindicar les necessitats que tenim com a comarca. No? I per tant, més enllà de les ciutats, cada vegada més doncs, també té més pes que moltes infraestructures, que molts serveis doncs, no es poden pensar només en clau estrictament d'una ciutat, sinó que les has de pensar des d'un àmbit més global. No? I per tant, diguem que les rivalitats les deixem pels cafès, que estan bé i són divertides, però després en el dia a dia, òbviament, hem de trobar espais i tenim espais doncs, per entendre'ns. Ara mateix la situació econòmica, com que sabeu que estem com en un bypass aquest any, que no tenim regla de la despesa ni estabilitat pressupostària, doncs és un any des d'aquest punt de vista relativament plàcid. Sí que és veritat que la pandèmia, la Covid, ens ha suposat un esforç pressupostari molt, molt gros, entre diguem, diners de més que hem hagut de destinar, ingressos que hem deixat de tenir, doncs més de 18 milions d'euros, per tant, un esforç important pels ajuntaments i esperem doncs, que arribin totes aquestes ajudes, no? Que tothom diu doncs, des d'Europa, des de l'Estat, des de la Generalitat, que no s'oblidin del món municipal perquè al final som la primera línia de foc, som la trinxera. I quan un ciutadà busca solucions, doncs Madrid li queda molt lluny, Barcelona li queda molt lluny i al final a nosaltres, com dic jo, et troben quan vas a fer la compra. No? I per tant, al final l'Ajuntament és els primers a qui s'exigeix i per tant els primers doncs, que òbviament també necessitem donar resposta. No? Nosaltres aquest estiu passat ja vam explicar a la ciutadania que hi hauria una part del programa electoral que no faríem
i que aniríem a destinar aquests recursos doncs, a noves necessitats que havien sorgit arrel de la pandèmia. No? I aquestes noves necessitats que les vam exposar a la ciutat, doncs sí que ens veiem absolutament capaços de poder-les complir. No? De fet, ja hi hem començat a treballar. No? I que bàsicament van destinades una, a posar la ciutat en marxa, com et deia, que realment Sabadell funcioni, que veníem d'uns anys doncs, d'estar molt parats, que l'Ajuntament no acabava de ser element tractor i crec que els ajuntaments hem de tirar i hem de liderar. Després un altre element molt important, la part aquesta de cohesió que et deia, no? Que no podem perdre, de cohesió social, de gent que no podem deixar enrere, perquè seria un drama sortir d'aquesta crisi doncs, havent deixat gent enrere. I després l'altre element és realment treballar per projectes de futur de Sabadell, no? Col·locar doncs, projectes estratègics que, per exemple, doncs, són des de lligar el tema de l'aeroport a la ciutat, connectar-nos millor amb la C58, és a dir, elements aquests que hem començat a posar en agenda, no? I jo crec que amb això realment podrem fer front doncs, al que ara ens ve. Parlem molt de start-ups i de crear negocis i de crear línies doncs, de recerca, tot això està molt bé i s'ha de fer, i de fet nosaltres ho farem, però també hi ha tota una línia de no deixar enrere gent doncs, que no ha anat a la millor ni a la universitat o que no arriba doncs, realment a poder ser un emprenedor o una emprenedora. No? I per tant, aquesta gent també, crear llocs de treball intensius en mà d'obra, no? Que és l'altre element fonamental. I aquests llocs de treball han d'anar molt lligats doncs, amb temes de digitalització, amb temes ecològics, amb temes de transició energètica, i per tant, aquí on nosaltres doncs, també estem més dirigint tots aquests elements. Això es porta, doncs mira, com pots, diguem, dies millor i dies pitjor. No? Hi ha dies que et conformes més i dius, bueno, això no ho podrem fer i tires més endavant, i altres dies que hi ha més resistència, inclús personal, no? De dir, ostres, no pot ser que... És a dir, jo soc de les que em costa molt acceptar un no per resposta d'entrada, no? Vull dir, crec que s'ha de justificar molt, quan hi ha una necessitat, doncs l'hem d'intentar donar resposta. No? Però és una cosa que vas portant, depèn una mica també del dia, no? I portant els equips i veient, doncs, vaja, i veient el que és realista i pots tirar endavant i per tant et centres en allò i aquelles coses doncs, que ja veus que realment es bloquejaran, doncs aprens també, bueno, doncs, escolta, aquí no podem avançar més. No? Jo crec que és la històrica que hi ha hagut, és que nosaltres al final som també institució del país, no? I jo crec que moltes vegades encara se'ns tracten els ajuntaments com si fóssim menors d'edat, no? I no ho som de menors d'edat, és a dir, com et deia, som la trinxera, som els que donem respostes, són els que coneixem els nostres barris, són els que sabem com articular el dia a dia, no? I jo crec que això ha de tenir un pes també institucional en el país, no? I de vegades ens queixem molt del centralisme de Madrid i no veiem que també hi ha un cert centralisme des de Barcelona i des de les institucions de Barcelona, no? I per tant, jo crec que aquí realment hi ha d'haver un traspàs també de competències i de confiança, no només de competències estrictament, sinó sobretot de confiança i de lleialtat cap als ajuntaments, perquè crec que, com et deia, que ja hem superat de sobres doncs, la majoria d'edat, que sabem el que gestionem, que som un actiu importantíssim de país i per tant doncs, que crec que és un valor i un recurs que s'hauria d'explotar molt més. Jo crec que hauríem de tenir-se molt més, no? És a dir, de vegades, i ho hem vist també en aquesta pandèmia, ens ha servit també per visualitzar-ho molt, no? Que de vegades decisions que es prenen, no? Des d'un despatx, molt legítimes, i segurament amb tota la bona intenció, quan després les aterres al dia a dia de la gent, no sorgeixen 30.000 problemes, no? I aquests problemes, aquestes... Això ho sabem molt els alcaldes i alcaldesses, no? I me'n recordo quan ens reuníem amb els consellers, els deia, escolta, és que això que estàs pensant, en la realitat tindrà tantes problemàtiques perquè ja ho hem viscut, perquè coneixem el nostre territori, perquè sabem que una cosa és dissenyar-ho i una altra és quan implementes. No? I per tant, jo crec que aquí és on s'ha d'empoderar els ens locals de veritat i veure'ls realment com un aliat i no com un problema. No? I de fet, Europa també va en aquesta línia, no? De veure com al final les polítiques públiques on més impacte tenen i qui millor les executa són els ajuntaments. No? I per tant, jo crec que s'haurien de traspassar bona part d'aquestes polítiques públiques al món local.
l'estabilitat o inestabilitat al final són els ciutadans qui ens la donen o ens la treuen, no? Vull dir que això són èpoques, són etapes, no? És veritat que ara estem en un moment molt, molt complicat, no? Han hagut polítiques doncs, que de vegades s'han promès coses doncs, que no han pogut ser, no? I s'han dibuixat horitzons més per part d'uns que d'altres, doncs, que després no han estat reals, no? I això genera frustració també entre la gent. Jo crec que sobretot perquè hi hagi confiança entre, diguem, la ciutadania i clar, els polítics del moment, perquè a més nosaltres anem canviant, és sobretot explicar a la gent la veritat amb tota els drets i els duts, diguem, no? I per tant el que es pot fer i el que no es pot fer doncs s'ha d'explicar també que no es pot fer, no? I per tant tots plegats tenir la suficient maduresa com per poder-nos dir les veritats, no? I de vegades costa doncs òbviament trobar aquesta relació. I la veritat és que la majoria de dies doncs per desgràcia hem d'acabar doncs posant coses sobrevingudes, no? Però mira, hi ha tota una part doncs òbviament de gestió interna de l'Ajuntament, de comissions informatives, de juntes de govern, de juntes de portaveus, i després hi ha tota una part que jo m'obligo molt perquè a més és la part que a mi m'agrada i em motiva i tinc de contacte amb la ciutat, que és realment anar a veure la ciutadania, no? Des d'anar a veure comerços, anar a parlar amb empreses noves que s'han implementat a Sabadell, anar a veure entitats o associacions de veïns o veïns directament perquè vas a fer una reforma en el seu carrer i per tant se'ls ha d'anar a explicar i per tant la part molt aquesta de contacte, perquè si no hi ha una gran, no sé si passa a tots els ajuntaments, però aquí a Sabadell com que és molt gran passa, hi ha un risc de que et quedis tancat tot el dia al despatx i perdis doncs el pols del que està passant al carrer, no? I per tant a mi m'agrada molt trepitjar, anar a veure coses, veure quan hem fet alguna millora, doncs anar a veure que realment hagi quedat bé, anar a parlar amb els veïns de com ho veuen i per tant diguéssim que a partir de les dues la meva agenda la majoria de dies és estar fora del despatx i els matins doncs, gestionant el dia a dia de l'Ajuntament. Soc una fan de la Jane Austen, per tant, jo et diria Orgullo y Prejuicio. Una pel·lícula, una de la saga de Star Wars, Sacrifice de l'Elton John, i si no, qualsevol de Roxette, els espaguetis a la carbonara, la Coca-Cola Light. Anglaterra, m'agradaria molt anar a Jerusalem, bueno, a Israel, vaja, l'esquí. La sinceritat.